Ah, soc l'Héctor López, graduat en Història, mataroní, bueno, professor de secundària, també he estat tècnic auxiliar d'arxius, he ajudat fent inventaris, bueno, he treballat fent inventaris de patrimoni cultural, fent de guia turística, etcètera, etcètera, moltes coses. Bé, dintre de la vessant d'historiador, que és la que més ens interessa, no? Doncs, les meves línies de recerca, sobretot dintre del segle XVIII, una mica el XIX, art, religió, societat en general, podríem dir-ho així. Llavors, arxius que sol consultar, el Museu Arxiu de Santa Maria, del qual soc soci col·laborador, l'Arxiu Comarcal del Maresme, l'Arxiu Diocesà de Barcelona, l'Arxiu de la Corona d'Aragó, l'Arxiu Nacional, o sigui, una mica per mirar de tocar tots els pals possibles. Una anècdota en un arxiu, doncs, home, jo diria que el primer cop que vaig aparèixer al Museu Arxiu de Santa Maria, que em va obrir en Lluís Adán, que ens va deixar aquest any, i bueno, em va acollir amb els braços oberts, primer em va ensenyar tota la casa amunt i avall, i quan va acabar em va dir, bueno, ara ja pots començar a fer el que vulguis, que nosaltres ja ho arreglarem.